A la versió d'escriptori de Mendeley podem afegir fitxers en format PDF. Això ho podem fer de dues maneres diferents. Clicant Add Files, des d'on podrem triar l'arxiu PDF del nostre ordinador que vulguem incorporar a la nostra biblioteca de Mendeley, o bé arrossegant l'arxiu PDF directament a l'escriptori de Mendeley. El programa també generarà de manera automàtica les referències corresponents als PDF que afegim. Com sempre, és important que revisem la informació que automàticament omple Mendeley per a cada referència. Recordeu que com més completa sigui aquesta informació, millor seran les cites i bibliografies dels nostres treballs. Amb un simple cop d'ull, Mendeley ens permet saber quines referències tenen PDF. Podem afegir i associar PDFs a referències que ja tinguem introduïdes a Mendeley. La manera de procedir és la següent. Seleccionem la referència en qüestió i, a la pestanya Details de la seva fitxa, a la part dreta de la pantalla, buscarem l'opció Files i clicarem a Add File, des d'on podrem seleccionar el PDF del nostre ordinador. Aquest PDF quedarà associat a la referència. Mendeley ofereix l'opció d'afegir automàticament a la nostra biblioteca els PDF que tinguem o que anem incorporant a la carpeta o carpetes que vulguem del nostre ordinador. Aquesta opció es diu Watch Folder i la podem activar de dues maneres diferents. Clicant a File, Watch Folder, pestanya Watched Folders, o bé fent clic a Tools, Options i la mateixa pestanya Watched Folders. Des d'aquesta opció podrem marcar la carpeta o carpetes que desitgem. Per a treure una carpeta d'aquesta opció Watch Folder, només caldrà que la desmarquem des d'aquesta mateixa finestra. Cliquem a Apply i a Mendeley es carregaran les referències de tots els fitxers que tinguem en aquella carpeta o carpetes que haguem seleccionat i que, com veiem, apareixeran assenyalades de color blau. Així, cada cop que afegim un document nou a la carpeta triada de Watch Folder, la seva referència s'introduirà automàticament a Mendeley. Una opció interessant de Mendeley és la possibilitat d'obrir els PDFs des del mateix programa per fer-hi anotacions i subratllar-los. Per accedir a aquesta opció, fem clic a la icona de PDF en el cas, és clar, que la referència tingui un PDF associat. Com veiem, se'ns obrirà una pestanya nova, un visor des d'on podrem consultar el PDF. Amb les opcions que ens apareixen a la part superior, podrem, per exemple, subratllar el que vulguem del PDF, afegir notes, etc.